Castell de Montjuïc, Fabra i Coats, Fundació Antoni Tàpies, el Born, Centre de Cultura i Memòria, Fundació Joan Miró, La Capella, La Virreina, Centre de la Imatge, Museu d'Art Contemporani de Barcelona, Museu d'Història de Barcelona, Museu d'Arqueologia de Catalunya, Museu de Ciències Naturals de Barcelona, Museu de la Música, Museu del Disseny de Barcelona, Museu Etnològic i de Cultures del Món, Museu Frederic Marès, Museu Nacional d'Art de Catalunya, Museu Picasso de Barcelona, Monestir de Pedralbes. Concursos, entrevistes, visites en línia, pantalles obertes. Dia Internacional dels Museus, 18 de maig. La cultura t'acompanya.